Avui és dimecres 24 de gener. Sumari. Comencem. La Muixaranga de Sueca és una de les 21 colles que integren la nova Federació Coordinadora de Muixarangues. L'acte de constitució es va celebrar dissabte al Xemesí. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies parlant-los de la Muixaranga de Sueca, que des de dissabte passat és una de les 21 colles que integren la nova Federació Coordinadora de Muixarangues. L'acte es va celebrar al Xemesí. La Muixaranga de Sueca estigué present dissabte passat en la presentació de la Federació Coordinadora de Muixarangues, un acte que tingué lloc al Museu de la Festa del Xemesí i al que van assistir, entre altres, el conseller de Cultura, Vicent Marçà, el director general de l'Institut Valencià de Cultura, Abel Guarinos, i el director del Museu Casteller, Jordi Beltran. Acompanyant a la Muixaranga de Sueca estigueren l'alcaldessa Raquel Tamarit i el regidor Vicent Baldoví. En total seran 21 les colles que en un principi formaran la federació i que a banda de la Muixaranga de Sueca seran la Muixaranga del Xemesí, els Locos de l'Olleria, els Negrets d'Alcúdia, la nova Muixaranga del Xemesí, Muixaranga de la Safor, Muixaranga de València, Muixaranga de Cullera, Conjoga Muixaranga de Castelló, Muixaranga de Vinaròs, Muixaranga d'Alacant, Xove Muixaranga de València, Muixaranga la Torrentina, Muixaranga de la Plana, Muixaranga de Carlet, Muixaranga d'Alginet, Muixaranga de Xàtiva, Muixaranga de la Marina Alta, Muixaranga de Guadassuar, la Carabassota, Muixaranga del Campello i Colla Corball de Cultura Popular de l'Alacantí. És un fet important, no? Jo crec que marca, més enllà del que és simplement el fet muixaranguer, el que vol dir del renaixement de la cultura d'un poble que sembla que reviscola, com deia el tio Canya, i és el que està passant avui així. Que 21 muixarangues se junten per treballar conjuntament i per fer poble, jo crec que és molt significatiu. Per tant, només puc donar l'enhorabona i, com no pot ser d'altra manera, havia d'estar així fent pinya la muixaranga del meu poble. En finalitzar l'acte de presentació, totes les muixarangues van fer un pinet i es va escoltar la Muixaranga del Xemesí. Esta federació és el fruit de tot un any de reunions, discussions i negociacions fins a arribar a un acord, ja que les colles tenien necessitats i punts de vista diferents, però amb treball, diàleg i moltes ganes s'ha aconseguit. L'associació naix per coordinar-se en diversos temes, com ara protecció, assegurances o investigació, així com per a divulgar i fer més gran el moviment muixaranguer.